que ens hem volgut constituir en l'amistat comuna pel Museu Etnològic, avui és el moment de saó d'aquest projecte i ens presentem a la institució i a la societat barcelonina en general. Ho hem volgut fer en el marc d'una festa. N'era una vegada un rei que tenia 3 filles. Les volia casar, però no tenien faldilles. Les n'hi va fer unes de paper. Però al passar el riu es van desfer i es van quedar sense... Arrier m'han posat amb 5 muletes, 3 i 2 són de l'amo, les de més meues, les de més meues, les de més meues. Arrier m'han posat amb 5 muletes. Això és País Valencià. Li fem una garrotada, ell s'aixeca, em persegueix i m'atrapa abans que jo pugui seure. El seu joc